Bueno, abans que estàvem parlant, hem començat a estirar una mica el fil del CIE i el que representa el CIE no només en una ciutat com Barcelona, sinó en general, el que representen els centres d'internament d'estrangers. I també plantejàvem la contradicció que podia suposar considerar un objectiu final el tancament del CIE i no part d'una batalla. I que això no tingués un marc ampli de victòria o un horitzó de victòria per l'antiracisme i que es pogués limitar això, perquè al final el tancament del CIE en unes polítiques que són clarament racistes i en una societat que és clarament racista i on el racisme és economia, tancar el CIE pot suposar intensificar les polítiques de les fronteres i dificultar l'arribada de persones, de tal manera que es pot dir hem tancat el CIE i tot allò que no es veu ja no existeix, no? I parlàvem també de com afecta les polítiques de racisme institucional, no? I de dificultat d'accés a la regularització i als documents, de totes les vinculacions que té això amb això que anomenem racisme institucional i de tota la lògica que hi ha darrere d'això, que té intersecció amb el tema de l'habitatge, amb els temes laborals, i que forma part una mica de com estan construïdes aquestes societats, no? Sí, és un enxarxat com molt més ampli que si el centrem només, com bé dius, en un objectiu tan concret com és el tancament del CIE, sense valorar totes les afectacions i tots els arrelaments que té això, no? El per què aquest sistema de separar les persones nouvingudes de separar les persones nouvingudes de la ciutadania com coses absolutament distintes i despersonalitzar aquestes persones representades en el tancament dels CIEs, en la persecució de les persones que treballen fent venda ambulant, en el que dèiem també, no? De l'accés a les institucions, no només com a usuaris, sinó també com a tècnics i com a polítics, no? Tota aquesta separació que es fa està engranada i està enxarxada per una qüestió econòmica de fons, que és aquesta base que té el sistema capitalista, patriarcal i supremacista blanc. No ens podem oblidar de tots els cognoms que té perquè tots són importants, no? Sí. A més, el viatge econòmic és clar perquè dins del capitalisme el que funciona i la manera de sostenir-lo bàsicament és la divisió. I de la mateixa manera que la divisió per gènere és molt fàcil, no? Perquè és molt òbvia, la divisió per motius racistes també, no? I aleshores, com que és de les més fàcils perquè són divisions per origen o per un color i a l'hora d'executar-les és molt més senzill marcar la diferència i mantenir la classe treballadora en aquests subcompartiments que impedeix una unitat de lluita i fer mal a qui realment es protegeix i expolia tot el que pot, el racisme és una peça imprescindible perquè s'aguanti aquest sistema, perquè forma part d'aquesta estratègia de divisió de la classe treballadora. Aleshores, el que ens trobem és amb la dificultat de desgranar-lo, de deixar de convertir-ho en una lluita de trinxeres de determinades persones, moltes vegades la gent afectada i inclús alguns aliats, no?, que s'afegeixen, a convertir-ho en una cosa que està al centre de la lluita antiracista. Com comentaven, una mica filar la dialèctica, el fil negre de la història, no?, que ens porta fins als nostres dies. Si tenim aquí el general Prim, un carnisser del nord d'Àfrica amb armes químiques, seguim recte, ens trobem a Colón, al mig tenim Antonio López, han conformat una mica tota aquesta ciutat, sobretot la fortuna d'Antonio López i tot el que és l'Eixample, la Sagrada Família. Gaudí, tot això està esborrat. O sigui, tota aquesta memòria dels nostres avantpassats i com es va enriquir en un moment donat la societat catalana està esborrada, està negada i està esborrada perquè hi ha un vincle, hi ha un fil negre a la història que connecta això amb els germans i germanes que avui en dia estan fent la venda ambulant aquí, a la banda Antonio López, i que resulta, doncs, que estan aquí perquè un tractat de torn de pesca entre el govern espanyol
i el govern de Senegal de torn el que fa és donar la concessió de pesca a les aigües de Senegal, es perden milers, desenes de milers de llocs de treball, gent que agafa les seves maletes i puja cap a dalt. Però clar, tot això no s'explica, aquesta sofisticació del colonialisme no s'explica, sembla que tot siguin desastres naturals, com pot ser un huracà o com pot ser un tsunami, sembla que les coses passin perquè passin, sembla que el fet de que la majoria de la població més oprimida siguin dones i siguin negres sigui la vida, sí, quan realment és la perversió del sistema revelant-se abans dels nostres ulls i la majoria de gent no volent mirar perquè no li afecta. I bueno, aquí estem, no?, intentant desgranar una mica la lògica de tot plegat, on el racisme institucional és potser la manera que nosaltres veiem els nostres carrers més velada i més explícita, i tot i així hi ha molta gent que segueix mirant cap a una altra banda, tot i veure-ho, les batudes racistes, veure-les a la cantonada, o el cas del Gubi, no?, una mica, que vam estar parlant i n'hem estat parlant aquests dies. Sí, sí, justament les últimes declaracions i els últims actes que s'han fet justament aquí al Parlament sobre aquest cas ja ens deixa veure com funciona aquest engranatge. És a dir, els casos que afecten a determinades persones, com és en el cas del Rubi, que són flagrantment racistes d'una manera molt evident, no tenen una conseqüència contundent per part de la institució, no? És més, quan s'ha fet pressió perquè s'actuï i es reconegui la importància que té aquest acte de manera de crear jurisprudència, de crear un antecedent perquè això no es continuï permetent, veient com es poden permetre llicències a nivell polític de quines són les prioritats de cadascun dels agents. No? Aquí veiem la importància que té el fet de no sentir-nos interpel·lats o no sentir-nos representats amb certes problemàtiques segons a qui afectin. Aquesta despersonalització del que bé comentaves. Veiem lluites de classe i aixecaments en pro dels drets laborals, però no ho entenem quan això passa, o no ens sentim igualment identificats quan això passa a persones negres, en aquest cas, que són les que acaben tancades als CIES per aquestes batudes i etcètera, no? I com es permeten també aquestes llicències de dir, no, aquest cas sí que ens importa de cara a la galeria, però a l'hora de legislar, a l'hora de mostrar una contundència política de praxi antiracista, es pot relegar als interessos polítics de torn, no? És com, és una radiografia que ens ho mostra molt clarament, tant a nivell social com a nivell polític a les institucions. Sí. Totalment. I bueno, de fet, si obrim el focus, no?, i ho mirem a nivell global, una cosa que diu en Nguigui Wation, que a més va estar no fa gaire, no?, al Parlament, doncs parla com el racisme, que és una cosa que de manera normal s'ha relatat com una relació entre homes i persones, doncs existeix entre països. I existeixen països blancs i països racialitzats. I aquesta manera de despersonalitzar, de fer que l'empatia no sorgeixi cap a la desgràcia que pugui tenir l'altre, tancat al CIE, dormint al carrer a Lleida, o sent assetjat per la policia dels Mossos, passa amb els països. Com podem veure davant dels nostres ulls les conseqüències del colonialisme sobre les pells no blanques i com això no suposa i no genera un gran rebuig, o amb coses molt subtils, però que ho vam veure. S'estava cremant la catedral de Notre Dame a la vegada que s'estava cremant la Biblioteca Nacional de Brasil. I va passar el que va passar. Sí. Van aparèixer milions d'euros per la catedral de Notre Dame i la Biblioteca Nacional de Brasil, un tresor incalculable a nivell cultural, doncs era una biblioteca d'un país, no?, de negres, perquè en el subconscient col·lectiu es funciona molt d'aquesta manera. Exacte. I és aquesta manera com funciona el racisme, i és la manera, el repte que tenim nosaltres és de la lluita de carrer, de cantonada, la lluita de la nostra vila, el nostre barri, anar-la elevant i anar-la convertint en una lluita que realment tingui sentit. Ho hem vist amb el tema de George Floyd també,
Estats Units és un país blanc, no? Per tant, ha sigut molt ben acollida, no? I ha sigut com una gran onada el que ha passat amb George Floyd, una persona negra als Estats Units, però és que George Floyd, bueno, se n'han ofegat milers al mar davant de la mirada impertèrrita de les autoritats occidentals. I tot això ens ha de fer reflexionar, tot i que nosaltres estàvem a plaça Sant Jaume manifestant-nos per l'assassinat de George Floyd, no? Sí, però jo entenc que les mobilitzacions, a banda de ser per qüestió de reivindicar i de condemnar aquest assassinat, per mi van ser una mostra de dolor i de dir prou, de ser la gota que vessa el got, no? O sigui, de fet, aquí a Barcelona vam traslladar-lo immediatament a totes aquelles morts que hem tingut, tant en els CIEs com ja a l'estat espanyol, el tema del Tarajal, etcètera, etcètera. O sigui, vam fer molt, molt mirall amb aterrar-ho a la nostra realitat, precisament per no deixar-ho en una qüestió mainstream de sí, tothom s'està queixant o tothom s'està rebel·lant perquè han assassinat a George Floyd, però mirem-nos a casa, no? O sigui, no és una cosa llunyana, que això agrada com molt, dir sí, mira com són de racistes allí o allà, però no fem aquesta autocrítica a casa nostra, no? I també, per una part, és important el que ha passat a nivell mobilització, perquè el que estàvem comentant abans, l'empoderament que això suposa per la comunitat, en aquest cas negra i afrodescendent, en qüestió d'entendre's com a subjecte polític, o sigui, entendre com a agent polític que té aquesta força d'intervenció i aquest poder d'actuació en un moment donat, no? Jo crec que aquestes mobilitzacions han servit molt per posar sobre la taula aquest fet, que és un punt d'inflexió entre l'antiracisme que coneixem a casa nostra, que hem conegut d'uns anys, diguem, tradicionalment aquí a Catalunya, vinculada molt a l'antifeixisme, etcètera, etcètera, però que ara necessita una revisió en quant a praxi antiracista per part del que ens toca a nosaltres, a les nostres files de l'esquerra independentista, no? I això mostra que s'ha de revisar i s'ha de no perpetuar aquestes dinàmiques de despersonalització de les persones negres com a subjecte polític. Sí, de fet el punt que toques sobre l'antiracisme i l'esquerra és un altre dels reptes, no? I de les coses que sembla ser que tant el moviment organitzat antiracista i afrodescendent està prou madur, del 2020, aquí a Catalunya, i arriba un moment en què surten debats interessants. És a dir, per què sempre associem l'antifeixisme a l'antiracisme de facto? No? Quan és una manera, una, de perpetuar un racisme existent i de venir a dir, mira, si jo soc d'esquerres, això ja ho tenim superat. Exacte. És una cosa de les dretes, no? Quan l'antiracisme és un fenomen transversal, el racisme, perdó, i un dels reptes que té l'esquerra realment és poder lluir aquesta medalla, no? Aquesta dignitat de poder-se declarar antiracista, i per això encara falta molt de treball, que l'estem fent moltes persones racialitzades aquí a Catalunya, intentant apretar, però és un debat interessant. O sigui, aquesta exculpació o autoexculpació, no?, que es fa a vegades l'esquerra o l'antifeixisme, de dir, mira, el racisme és una cosa, és un fenomen que es produeix a la dreta, quan les dinàmiques racistes estan internalitzades dintre les organitzacions d'esquerres, i són un gran impediment perquè realment la lluita antiracista passi al següent nivell. Exacte. I faci mal de veritat al sistema, no? I en això estem també intentant donar-li una profunditat i donar-li un contingut i un objectiu molt més punyent i amb més capacitat d'erosionar aquestes cadenes. La lluita antiracista ha de ser transversal, i les reivindicacions de drets a tots els nivells que es fan des de l'esquerra independentista s'han de vincular indissolublement de l'antiracisme, igual que s'afegeix la perspectiva de gènere a tots els àmbits, no? És un repte
que té l'esquerra independentista en general i que genera molta controvèrsia, no? Precisament per allò que dius, quan situem el racisme a la dreta, el que nosaltres estem fent és evitar aquesta autocrítica que ens hem de fer tots, nosaltres inclosos, perquè hem sigut socialitzats en un entorn blanconormatiu i, per tant, tenim una mirada occidental i eurocèntrica de la nostra realitat. I aquesta pujada de nivell de l'antiracisme com a lluita transversal és un repte que comença per l'autocrítica pròpia de quines són les dinàmiques, quines són les mirades, quines són les praxis que nosaltres duem a terme des dels nostres espais de militància. Mm-hmm. Doncs ara parlàvem una mica des d'aquest petit anàlisi que hem pogut fer en aquest poc temps, no? Una mica de a grans trets de què és el racisme i com funciona en benefici d'uns pocs i per què es manté i quines causes té perquè es mantingui. I parlàvem una mica de les propostes, no? Del camí que s'hauria d'enfilar perquè vagin sortint propostes potser més robustes, però per això s'ha de començar a caminar amb coses que ja s'han fet, coses que ja s'han assenyalat. I línies de treball, no? Que portem. Sí. Hi ha molta feina per fer, tant a nivell carrer com a nivell institucional. Per sort, nosaltres estem en una organització que té peus al carrer i té peus a les institucions i des d'allà es pot fer molta feina. Principalment, el que cal és aquesta humilitat de reconèixer que tenim molt a aprendre en aquest sentit i que necessitem molta formació i necessitem molta informació sobre quin és el recorregut que s'ha fet a nivell d'incidència política, primer, perquè la nostra comunitat ja fa molts anys que està fent propostes i reclamant solucions i fent aquesta incidència, no? Però tenim molta feina a fer, des del que comentaves dels sindicats que s'estan organitzant per la qüestió de lloguer, per la qüestió d'habitatge en general. Uh-huh. Hi ha moltes persones racialitzades, moltes dones que estan racialitzades i estan autoorganitzant-se en aquest àmbit, perquè no és casual que en la qüestió d'habitatge siguin les principals afectades. S'han de fer moltes aliances a nivell de carrer, a nivell social, amb persones que estan racialitzades i que s'estan autoorganitzant per reclamar i per defensar els seus drets i les seves llibertats. I a nivell institucional també tenim l'oportunitat de tirar endavant moltes mesures, no? Des de redacció de bases per accés a aquests espais, aquests llocs de treball dintre de la institució o a les subvencions, ajudes, projectes, etc., que es facin des de les institucions. S'ha d'introduir la perspectiva antiracista des d'aquest punt i amb les limitacions, per desgràcia, que tenim avui dia, ja que no tenim l'oportunitat de fer aquest viatge racial que és necessari per poder fer aquesta discriminació positiva en certs àmbits, però sí tenim altres eines que es poden fer servir per incloure aquesta perspectiva antiracista dintre de les pròpies institucions. També tenim la qüestió, com deien, de les festes locals i tot aquest àmbit, no? Correcte. Sí, és la contrapartida una mica de la celebració de determinades coses, no? Com potser el cas més flagrant són aquests gegants, és la que són a Vilanova, no? Que representen un patró de vaixell, d'un vaixell mercant d'esclaus, no? I que avui en dia té un gegant, però ho trobem repetit, no? A Girona província tenim la festa d'indians, no? Que celebra també la colonització, en aquest cas d'arribada a Cuba. Sí. I com a contrapartida no hi ha un relat de tot el que és la costa catalana, de totes aquestes cases que es van construir d'aquests indians, sí. De tot el que ha passat amb la relació de la cultura catalana amb la cultura africana. Crec que aquest és un paper on les institucions podrien ajudar a donar peu i a reforçar aquelles persones racialitzades, no? Doncs que puguin estar interessades, formades i amb ganes de tirar endavant aquesta línia, perquè n'hi ha moltes, aquesta n'és una, i hi ha gent que ja ho treballa, el que passa que és silenciada i mai és el moment. I després a peu de carrer, que estem dient l'antifeixisme,
realment ha de ser antiracista, perquè nosaltres ens trobem ara en una conjuntura que és que a nivell institucional ara es convocaran eleccions al Parlament i molt probablement la gent de Vox entrarà en aquest Parlament. Com ho podem aturar, això? Ho podem aturar des de l'antiracisme, no? I això vol dir que el discurs antifeixista ha de ser discurs antiracista, cosa que avui en dia potser a vegades no passa. Exacte. Hem d'intentar evitar la càrrega política i racista que reben els menors avui en dia no acompanyats. Hem d'intentar evitar tots els discursos d'estigmatització que es crea contra la gent que va a treballar a Lleida i que no tenen un lloc on dormir, tenen sous de misèria. Se li ha de donar la volta, s'ha d'assenyalar els responsables. Hem d'intentar fer que els barris, en aquest cas de Barcelona, que és la ciutat des d'on gravem, doncs siguin bastions antiracistes, i això només ho fem generant comunitat. Sí. I això s'ha vist en barris com el Raval, on quan es creen sinergies, quan es lluita per l'habitatge, quan es lluita pel dret a l'alimentació, el barri s'uneix, i què passa? Doncs que el barri és un munt de gent d'aquí i d'allà que troben força en l'objectiu i en l'enemic comú, i això genera una pràctica antiracista real, que ja deixa fora qualsevol possibilitat d'intercedir de manera racista en la desgràcia de determinades persones de la classe treballadora. Llavors jo crec que aquí hi ha molt a aprendre i molt a repetir aquestes sinergies d'èxit que hi ha en el país per generar aquesta, realment aquesta, aquesta trinxera contra l'extrema dreta que ve i que ve molt forta, perquè a més no només és l'extrema dreta de Vox, és que tenim l'extrema dreta independentista, a la qual n'hi ha molts pobres de l'independentisme que es dediquen a aplaudir, a riure-li les gràcies o a mirar cap a una altra banda. Ells sabran què fan. Sí. Nosaltres ho tenim clar. Sí. A la que vinguin ens trobaran de cara, però aquesta gent existeix. Sí. Aleshores, bueno, ho venim dient, ho seguirem dient i ho seguirem fent realitat. És a dir, l'antiracisme ha d'estar al mig, al centre. Sí. Aquestes pràctiques que comentes d'èxit, crec que tenen èxit justament perquè són horitzontals entre membres, no? És quan tu reconeixes a l'altre, el company, com un company de lluita amb un objectiu comú, amb un enemic comú, i és a partir d'aquí quan amb aquesta horitzontalitat es pot caminar conjuntament cap endavant. En el moment en el que tu perceps com a militant de l'esquerra independentista, blanc, antifeixista, de mena, de base, vull dir, entens a les persones racialitzades com aquelles persones a les que s'ha de salvar, aquelles persones que necessiten la teva ajuda, aquelles persones a les que has de parlar tu per elles perquè no tenen veu. Tot aquest tipus de paternalisme és una necessitat erradicar-lo ja, no? Perquè és un impediment molt, molt gran, perquè aquesta lluita que tu comentes que ja està prou madura, aquest 2020, aquest antiracisme de les persones racialitzades que s'estan autoproclamant i s'estan aixecant com a subjectes polítics, és el que reclama precisament, no? Aquesta horitzontalitat, aquest de tu a tu, aquest nosaltres tenim el mateix objectiu, que és derogar aquest sistema que no funciona perquè es basa en l'explotació de cossos i de realitats empobrides, feminitzades i racialitzades. I quan tu identifiques que l'objectiu comú és aquest i identifiques a l'altra persona com a un company de lluita i no com a algú amb qui, el qui tu has de salvar o has de prendre, ocupar el seu lloc, al final és quan aquestes aliances tenen èxit. És molt important revisar això a nivell del nostre dia a dia, a nivell del nostre municipi, a nivell local, i identificar quines són les aliances que ens donaran aquesta força que necessitem al final. Bueno, doncs jo crec que tenim l'anàlisi clar, és una anàlisi que anem fent, que anem, òbviament, que anem actualitzant i que anem alimentant, perquè al final serà la base i és la base de tota la lluita antiracista i anticapitalista. Tenim els eixos de lluita, les propostes, la manera de caminar i la manera de desplegar tot això de manera pràctica bastant clara. Ara el que ens falta és sumar gent. Sí. Sumar gent. I quan diem sumar gent, diem sumar gent en general, no? Però en el nostre cas, des de la lluita antiracista i com a persones racialitzades, doncs vol dir sumar germans i germanes en el que en el terme suposa, en el que vol dir el terme germans i germanes per nosaltres,
que és tota aquella gent que també és racialitzada, que trobem a faltar a les nostres files, i no perquè aquesta gent no vulgui, sinó perquè nosaltres ara mateix, fins a dia d'avui, no hem sigut capaços de construir l'organització que pugui servir a totes aquestes persones com a marc de lluita. Aquest repte és un repte que entomem, de la que som conscients ja fa temps, i que anar vestint totes aquestes línies, tot això que hem anat parlant avui en dia, avui, i anar-ho fent integrant dins de la nostra organització, ha de servir perquè aquesta organització, que ha de ser de masses, que ha de ser la majoritària als Països Catalans, doncs estigui plena de persones racialitzades que facin força per acabar amb aquest sistema d'opressió. Totalment.